El matí de Catalunya Ràdio. Parlarem del Margatani en els pròxims minuts al matí de Catalunya Ràdio. Saludem el seu entrenador, Carles Gómez. Com l'esteu portant, la fama, Carles? Bé, la veritat que bé. A veure, una cosa que ens ha sorprès a tots, sí. No? Perquè també la idea era, bueno, d'aquest vídeo, per una part, tenir un record, diguem, de l'equip i de la temporada, sí. Per l'altra part, intentar, doncs, si realment, doncs, posar-ho, no?, en un medi, però simplement per mostrar, doncs la idea i la filosofia del Margatani. Però ens ha pillat també molt de sobte del boom que ha tingut i que està tenint. Margatània és un equip de prebenjamins de futbol de Vilanova i la Geltrú que durant la temporada ha rebut 271 gols i n'ha marcat un en el darrer partit. Els seus jugadors i jugadores són nens i nenes de les escoles Margalló i Cossetània que han començat a jugar en un equip de futbol aquest any i la seva filosofia ha arribat al cor de molta gent. Mira, ens ho passem bé i si no l'entran ja marcarem gols. Vinga! Emma, què tal, com estàs? Bé. Has paït ja això de fer l'únic gol de la temporada? Sí? Sí. Parteix la idea de fer aquest vídeo. Vam anar a fer una prova, els vam gravar amb un entreno i amb un partit, i la idea era fer com un teaser, fer com un muntatge per veure si funcionaven o no funcionaven, i llavors intentar fer un documental més llarg de cara a la temporada que ve. Perquè sobretot el que ens interessava no és que no fessin gols, sinó una mica la seva actitud, no? La seva manera de veure la vida i el seu interès per passar-s'ho bé jugant. Són molt exigents, ells, com a directors? Mm. Us feien repetir les coses moltes vegades? Sí. No. Quan hi ha d'improvisació i quan hi ha de preparació darrere d'aquest vídeo? Però bàsicament és tot improvisació. És arribar allà, veure què hi ha i intentar captar-ho de la manera més natural possible. Al principi, abans vam comentar que estem aquí per una, per aprendre a jugar a futbol, i la segona per aprendre a ser un equip. I el tema resultat seria l'últim que hem de veure i que ens han d'importar, sinó que la importància seria aprendre, passar-s'ho bé, gaudir i ser un equip. El porter, et sents molt protagonista, ho dic perquè t'han fet uns quants gols aquesta temporada. Sí. Ho dic perquè l'altre porter a vegades s'avorreix una mica, el de l'altre equip. Però hi ha un munt. Què mengeu vosaltres abans d'un partit? Com us prepareu? Mengeu amb llet. Llet amb galetes, llet. També, sí? Amb galetes, no. I tu, Emma? Hi ha algunes vegades llet amb Colacao. Llet amb Colacao. I l'evolució ha sigut molt bona. De començar a no saber què fer dins d'un terreny de joc, a l'acabar fent passes, a l'acabar cadascú sabent què ha de fer la seva posició, a l'acabar atacant, sí, creant moltes ocasions de gol, sí. I a l'acabar fent un gol. I quan a l'acabar el partit sempre deien, bueno, hem après també sempre treure la part positiva d'això, no? Sí, que estaven aprenent, sí. Que havien aconseguit fer més passes, fer més ocasions de gols, més jugades. I això que ens deia el Climent, has pogut comptar sempre amb la complicitat dels pares. Sí, els pares, genial. Els pares, des del primer dia vaig veure que eren uns pares que tenien també aquesta actitud, no? De veure de la part positiva, dels valors positius de fer un esport i que els fills participessin en aquest esport. Emma, com va ser aquest gol? Explica'ns una mica com va anar. La retransmissió de la jugada, vaja. Era mans al porter i un d'equip que es diu Gerard li van plantar la pilota, me la va passar a mi, jo vaig xutar i vaig marcar. I suposo que et vas posar molt contenta, no? Sí. Crec que en concret aquesta jugada era una falta indirecta. Falta saben que ells han de xutar, però clar, vam dir que no es podia xutar i ràpidament vaig cridar a Gerard i a la Emma i vaig dir, bueno, hem de fer un passe, hem de fer un xut. Fem passar Gerard que la passi a l'Emma i l'Emma, que xuteu porteria. Algunes vegades no l'agafo amb les mans, però algunes vegades me'n recordo i l'agafo amb les mans. Aritz, tens algun ídol, algun porter que t'agradi molt com juga? M'agrada la jugada del Messi. El Messi. Ara escoltem el Pol. Perquè estem molt nerviosos. O perquè no se la pot parar totes a l'Àritz i en Marca no. De què jugues tu? De què diu? La Margatània. De mig, no, Pol? Què? De mig. Ah, sí, de mig. I què has après aquesta temporada? He après que és important guanyar.
és important passar-nos bé. Tindrà continuïtat aquest vídeo? La veritat és que és una cosa que s'ha desmadrat una mica. Tots els mitjans de comunicació han mirat cap allà. I, no ho esperàveu, això, vaja. No, gens. No, gens. La idea quan el vau fer era una cosa de consum intern, per pares, per amics... La idea era fer una prova, si ells ho passaven bé, i si ells més o menys funcionaven, i si teníem alguna cosa que explicar. Doncs moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies per aquest exemple, i el recomanem això també a altres equips i altres nens que juguin a futbol i altres pares. I escolta, que si no es marquen gols no passa res. Jo vaig jugar a futbol 2 anys i no em vaig marcar cap, i mira, aquí estic. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. Al matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.